Serencida a casa de María.
Navalla i Samai estan plomant dos capons. El meu condom és sincer, que és una ximena i altresia. Al cel, al cel vos havies dos capons, condoms i capons al cel, puix d'aquí si no vas anar amb tu al cel. Idò, xumaria que no m'he dado un món. Junta que no m'he dado un món. Que tinga molts i de dosos. Que has dit que el polissó? Que tinga molts i de dosos. Aquesta no passa. Aquest palitre se'n pot riure de nosaltres. Jo crec que la societat de la calle de fer broma. Mare, mare, mire! Mire, mira! Mire, ja has de festejar. Festejar? I de jo tinguem festejar. Vine aquí, el polissó, com que l'Antonia. Pense que no sé per què volen pegar. Jo no sé fer que retifin les paraules de ma mare. Mira, mira, Pequi. Així aquest fill surt de la mare, doncs, nena pels dos, i que me referé que no et cases... Però què casaries si tu fillessis? I a ti diria que estan casats? Vols dir que casaries amb mi? Si ta mare vol i la teva vol sentís, per mi que no ho fer. I vos, com ara, peta't aquesta barrita. Només cal que festegen uns dies i... Festejant? Ah, no, no he de festejar. Festegeu-me.
Va, noi, più simile. Vinc una reunió on tot on va allà. I se m'ha encomanat. Ja ho diu el refrany. Els balanys no saber. I la manda fa lectes. Si voleu fer balanys i els grossos, només cal que us fijeu en els mandrossos. Els que van desmar per la vida. Oh. Per mandra, mandra, aquests tres germans, orfes de pare i mare, i que... millor serà oir la rondalla. Així va respondre un home de Felanitx a un altre home de Felanitx que feia temps no anava per el poble. Però ben igual, no seguia la cosa. Aquesta és, doncs, la rondalla. I aquest és el pas d'un de Felanitx.